L'adolescència és una etapa clau, una etapa de canvi, no és una etapa per la que s'ha de passar. I entre aquests canvis, el cervell de l'adolescent és un d'ells. És un cervell diferent de l'adult, que cal aprofitar perquè es troba en ple creixement. És una etapa on l'adolescent està preparat per aprendre moltes coses, perquè les connexions neuronals són més sòlides i, per tant, els aprenentatges es fixen millor. Entenent com funciona el cervell de l'adolescent, entendrem que molts comportaments, com per exemple els seus canvis d'humor, que prefereixin estar amb les seves amigues i els seus amics, i el continu qüestionament del que diu l'adult, es correspon amb el seu desenvolupament cerebral, els quals són necessaris per sortir de l'etapa infantil dependent, que requereix atenció i la cura constant de l'adult, i entrar a l'adulta, en la que tenen plena autonomia per a realitzar les seves activitats diàries i prendre les seves pròpies decisions. Quan això ho entenem i ho acceptem com a normal i necessari, ens permet veure l'adolescent des d'un altre lloc, tenint menys conflictes a casa, a l'aula i a construir una relació positiva de confiança i bon humor. Sovint, quan a casa em parla un adult, em diu que no l'escolto, i no és que no l'escolti, és que estic com amb el meu món. I no és que no el vull escoltar, sinó que no me n'adono. Llavors s'enfada, i ho puc entendre, però clar, ell també m'ha d'entendre a mi, que no ho faig volent. A l'adolescència es perden moltes connexions de la infància, com la desconnexió de la veu materna i paterna, i es posa més atenció a les persones de fora. Per tant, la veu de les persones que ens han cuidat no té la mateixa reacció neurològica que quan érem infants. Aquest és un canvi necessari del cervell per aprendre d'allò desconegut i saber relacionar-se millor amb l'entorn. L'escorça prefrontal és la regió del cervell que ens permet controlar els impulsos, prendre decisions adequades, planificar-nos i organitzar-nos, entre altres funcions. Aquesta zona és l'última en madurar i el seu desenvolupament finalitza entre els 22 i 25 anys aproximadament. Per tant, és normal que a l'adolescència els costi organitzar-se, gestionar la seva impulsivitat i prendre decisions adequades. Quan he de fer els deures de l'institut o estudiar per un examen, em costa molt organitzar-me, trobar el temps per aprendre-m'ho tot. De vegades m'angoixo i em costa sortir d'aquesta angoixa. A casa em diuen que estudiï cada dia una mica, perquè m'anirà bé quan tingui l'examen, i així no em tornarà a passar. Però no ho faig perquè penso que l'examen ja vindrà, i al final se m'acaba fent bola i m'angoixo. L'altre aspecte que madura l'adolescència és la capacitat d'endarrerir les recompenses. És a dir, si a la nostra filla o fill o alumne adolescent li expliquem la importància d'estudiar, si no té examen a l'endemà, probablement preferirà passar la tarda amb les seves amistats en lloc d'estudiar, perquè el no estudiar no té un impacte immediat, sinó que és per més endavant. A més, la regió on es dona aquest sistema de plaer recompensa està hiperactivada. Això vol dir que totes les activitats que els donen plaer, com són menjar, sortir amb les amistats, ballar, sexe, alcohol, videojocs, drogues, provoca l'alliberació de dopamina. A major dopamina, major sensació al cos. I donat que tenen poc autocontrol de la impulsivitat, això explica les conductes de risc que poden tenir en ocasions i que es poden penedir quan baixen els nivells de dopamina. Per tant, saber què passa en aquesta etapa és clau per acompanyar-los des de la comprensió i tenir una relació positiva amb les nostres i els nostres adolescents.